el PSC aprofita el darrer dia de campanya per fer un últim esforç en la recerca del vot socialista. En trobades al Casal de Sales i al carrer Doctor Reig, l'alcalde de Viladecans, Carles Ruiz, ha insistit en que els problemes actuals de Catalunya són responsabilitat d'Artur Mas i Mariano Rajoy. La única solució que té Catalunya és millorar Espanya, és canviar a les dues persones que no han sabut resoldre el problema, Artur Mas a Catalunya i Rajoy a Espanya. La majoria de catalans no vol la independència i aquesta és la clau. Una gran part dels catalans no diuen el que volen, no ho reflexen, perquè sembla que parlar d'això, que parlar en sentit contrari d'allò que els mitjans de comunicació públics de Catalunya estan bombardejant, d'allò que sembla que només es pot parlar d'independència, si independència no, no es pot parlar. I molts catalans els que faran seran anar a votar a Catalunya la majoria no està per la independència, que la majoria de Catalunya el que vol és retornar els drets que tenien, retornar la sanitat, retornar l'educació, retornar les escoles bressol, eliminar la reforma laboral. Aquesta és la voluntat de la majoria de catalans i catalanes i nosaltres estem segurs que la majoria que sortirà al proper Parlament de Catalunya serà una majoria favorable a recuperar aquests drets i a no continuar amb aquest liu. Aquest serà el primer cop que el candidat socialista, Miquel Iceta, es presenta com a cap de llista del PCC